L'Ajuntament de Montblanc ha aprovat el projecte d'enderroc de Cal Massalles. Es tracta d'una casa històrica adjacent a la muralla que està situada a tocar del portal de Sant Francesc. L'objectiu de l'Ajuntament amb aquest enderroc és deixar alliberar totalment aquest tram de la muralla de Sant Francesc, restaurat durant els darrers anys. Amb la casa a terra es podrà veure tota la muralla des de la Torre dels Cinc Cantons fins al portal del Caslà, gairebé el 90% del total del recinte. Aquest edifici, de finals del segle XVIII, va ser un hostal i també una caserna dels bombers i actualment és una casa particular. El cost de l'enderroc és de 27.000 euros i encara no hi ha termini d'execució dels treballs.